El protagonista d'aquesta història és un mestre de la disfressa. A alguns se'ls ha aparegut en forma de falca. A d'altres, de con. Ara bé, independentment de la forma que hagi pres, sempre ha estat el número 1. La seva història és la nostra. És una història de lluita, de coneixement, de l'origen dels números. Veurem com l'U va contribuir a la creació de les primeres ciutats, com va ajudar a construir imperis, com va inspirar algunes de les ments més privilegiades de la història. I també descobrirem la seva aportació al funcionament de les finances tal com les coneixem. Gràcies. I finalment veurem com l'U es va associar amb el 0 per dominar el món actual, el món digital, el món que funciona amb uns i zeros. Això que estic dient ara mateix ha estat prèviament escrit al meu ordinador fent servir un codi d'uns i zeros. Fins i tot la imatge de mi mateix que apareix en aquest televisor digital ha viatjat per l'èter com una sèrie d'uns i zeros. Doncs bé, com han arribat a dominar el món aquests dos dígits? No sempre ha estat així. De fet, durant la major part de la història de la humanitat, el 0 senzillament no ha existit. El que comptava era l'1. La història de l'1. Però d'on surt aquest 1? La seva història comença a l'albada del temps. Fa 3.042.659 anys, el primitiu 1 originari va emergir de la sopa primordial a terra eixuta. I ara, és broma. De fet, els orígens de l'1 estan envoltats de misteri. És un misteri que només coneixen els nostres primers avantpassats. En un moment determinat, un d'ells deu haver estat el primer ésser humà que va fer servir l'1 per comptar. Però quan? D'ençà que l'home va començar a fer osques als ossos, ha estat, doncs, fent osques als ossos. Però i el paio que va fer osques com aquestes ara fa 150.000 anys? És possible que estigués comptant? Pot ser que aquestes osques representin una sèrie d'uns? Doncs bé, els experts ens diuen que, tenint en compte les proves científiques i arqueològiques, no en tenen ni idea. El que tenen força clar, però, és que l'1 és molt més jove que nosaltres. No és fins ben recentment, ara fa tot just 20.000 anys, que tenim la primera prova fefaent de la seva existència com a eina per comptar. Naturalment, no era així quan va néixer. Aleshores, no era més que un os que en un os. Aquest, conegut com l'os d'Ishango. Es va trobar no fa gaire al Congo i guaiteu. Fixeu-vos en aquestes osques. Sabem que cadascuna representa un 1. Com en podem estar tan segurs? Doncs bé, aquí algú ha d'haver estat comptant. En aquesta vora hi ha 60 osques i en aquesta altra 60 més. I darrere igualment n'hi ha grups de 60. I això no es pot fer sense comptar. L'os d'Ishango pot haver representat un moment decisiu per a la humanitat. Els zoòlegs diuen que altres mamífers són capaços de comptar fins a 3 o fins a 4, fins i tot. Però no passen d'aquí. Convertint-lo en un osca, els nostres primers avantpassats
podien comptar fins a 4, 5 o 6, si eren prou espavilats. De fet, podien comptar qualsevol quantitat d'uns que volguessin. I això és el que ens va fer superiors als lleons i els tigres. A partir d'aleshores, comptar no tenia límits. L'1 s'estava fent un homenet. Mentrestant, els éssers humans anaven posant més alt el llistó de la propietat, i això havia de canviar la història de l'1 per sempre. Van deixar de viure en coves i van començar a construir coves pròpies, les cases. El següent gran esdeveniment de la vida de l'1 va tenir lloc a l'antiga civilització sumèria. Aquí, al Pròxim Orient, al cap d'uns 4... Bé, vet-ho aquí. Cap a aquesta època, els sumeris van decidir donar la independència a l'1. Van deixar de representar-lo fent osques als ossos i el van alliberar donant-li forma de piu. Aquesta transformació va canviar no tan sols la vida de l'1, sinó el curs de la història. La invenció dels pius va permetre als sumeris fer una cosa que no havia fet mai ningú. Afegir osques a un bastó o a un os. L'únic que es pot fer és sumar, però amb els pius es pot restar. Suposem que tenim 6 gallines i ens en mengem 5. Guaiteu, què passa? Que em fa mal la panxa. No, així vau inventar l'aritmètica. Aquell va ser l'avenç més important fins aleshores de la història de l'1. Però per què va tenir lloc aquí? Per esbrinar-ho, hem d'anar a un lloc on la cosa ha anat diferent. Aquests són els Walpiri, del centre d'Austràlia. Els Walpiri havien viscut preocupant-se de les seves coses durant els últims 30.000 anys, més o menys, fins que va venir un antropòleg i es va adonar que no feien servir els números. La gent s'interessa molt pels Walpiri, perquè en el nostre idioma no fem servir els números. Tenim una paraula per dir un, però ja està. Fins no fa gaire, els Walpiri han passat sense números. Com redimonis ho deuen haver fet? Les coses que feu al vostre món aquí es fan d'una altra manera. El vell Japaljarri, per exemple, no ha fet servir els números en sa vida. En Japaljarri diu el nom dels seus nets, però no diu 4. No forma part del seu vocabulari. La gent gran Walpiri no es refereix als moments del dia amb hores, sinó que parla de la posició del sol. Ni tan sols els cal expressar distàncies perquè la seva terra no es mesura amb números, sinó amb cançons que contenen tota la informació que necessiten. Les cançons immemorials profundament arrelades a la seva cultura constitueixen un patrimoni cultural enorme. El fet és que la societat Walpiri tradicional no va necessitar mai un sistema numèric, i encara menys l'aritmètica. Per què, doncs, a l'altra punta del món, 6.000 anys enrere, els sumeris van tenir la necessitat de convertir l'1 en un piu i inventar les matemàtiques? Què tenia d'especial la vida al Pròxim Orient? Vull dir, per què aquesta gent tenia tant d'interès per les matemàtiques en particular? Potser és perquè eren molts vivint al mateix lloc.
A diferència dels Walpiri, els sumeris vivien en ciutats i les ciutats necessiten organització. El gra s'ha d'emmagatzemar i s'ha de distribuir, i per saber quan en corresponia a cadascú calia l'aritmètica. Per això els sumeris van convertir l'u en pius en forma de con. Els pius van fer possible l'aritmètica necessària per determinar la riquesa, per calcular beneficis i pèrdues i, potser encara més important, per cobrar impostos. Sí, podeu culpar de la invenció de les matemàtiques a la vida a la ciutat. L'aritmètica, però, no era l'únic que necessitaven els sumeris urbans per organitzar-se. També els calia poder tenir un registre permanent dels seus càlculs. Però, un moment, l'escriptura encara no s'havia inventat. Aparentment, els números van ser el primer que es va escriure al món. La cosa va anar així. Dins d'un embolcall d'argila s'introduïa una quantitat de cons determinada per conservar-los i després es tancava. Però un cop tancat l'embolcall, com recordar quants cons contenia? Un bon problema, vet-ho aquí. Un moment, però. Agafaven un altre con i feien el mateix nombre d'impressions per fora de l'embolcall com cons hi havia dins. Més tard, algun espavilat es va adonar que els embolcalls no feien cap falta. De fet, tampoc no feien cap falta els cons. Les marques es podien fer directament sobre una tauleta d'argila i llestos. Ja tenien un registre de la quantitat. Acabava de néixer el concepte de l'escriptura. Ara els matemàtics sumeris podien conservar registres permanents dels seus càlculs, que podien arribar a ser més complexos que mai. Només una minoria molt selecta, formada des de la infantesa, era iniciada en els misteris dels números. Aquesta minoria es va convertir en una elit poderosa i molt ben pagada que encara avui homenatgem, efectivament, l'aportació al món més gran dels sumeris, el censor jurat de comptes. Ara l'u era més disciplinat i organitzat que mai. Es va convertir en una eina poderosa, una eina útil per aixecar imperis, que és precisament el que li va passar en la seva nova encarnació. En mans dels sumeris, l'u havia passat a formar part d'un sistema aritmètic complex. Els egipcis encara en van esprémer més les possibilitats. A més de caminar molt a poc, de no somriure i d'anar en formació, als egipcis els encantaven les coses grans, les grans construccions, les grans estàtues, els grans exèrcits, i van concebre, així mateix, uns números enormes. D'altra banda, la manera de notar-los proporciona una visió fascinant sobre la jerarquització de la societat egípcia. Primerament apareixen els números de la rutina i de la feina de cada dia. L'1 era un simple pal sense filigranes, el 10 era una corda, el 100 un rotlle de corda. Tots números humils per a la feina. Després, però, hi ha els números de l'aristocràcia, números per impressionar. El 1000 és un lotus, símbol del ple. El 10.000, un dit autoritari. I, finalment, el número dels faraons, un número que els sumeris no van arribar a somiar mai. 1.000.000. La mena de número que els faraons necessitaven per comptar els seus presoners. Va ser el primer milió de la història, i el símbol que van fer servir va ser un presoner demanant clemència. O també podria ser un comptable pregant que el deixessin anar per comptar més presoners. En qualsevol cas, l'1 no havia estat mai tan enfeinat. Ara bé, els egipcis n'hi tenien assignada una altra, de feina, potser la més important de totes. Necessitaven que els ajudés a l'obra. Els antics egipcis
eren uns constructors entusiastes amb un gust especial per la bellesa. Però no es poden crear edificis bonics sense mesurar les coses amb precisió. I no es pot mesurar amb precisió sense tenir una unitat de mesura, és a dir, què s'entén per u. Per resoldre aquest problema, els egipcis van fer una cosa que no havia fet mai ningú. Van definir la seva versió de l'1. Es van basar en la llargària del braç d'un home des del colze fins a la punta dels dits, més l'amplada de la seva mà. L'1 es coneixia ara com el cúbit, la mesura de totes les coses, l'amidador per antonomàsia. Els oficials, els cúbits patró, eren tan importants que es guardaven gelosament al temple. A partir d'ells es van fer còpies i es van distribuir per tot l'imperi, de manera que a totes les obres en construcció tothom sabia què s'entenia per u. Amb aquest simple regle graduat, els egipcis van poder dur a terme els seus projectes de construcció amb una precisió esbalaïdora. Si l'1 no s'hagués convertit en el cúbit, algunes meravelles del món podien haver resultat, doncs, una mica menys meravelloses. Transformant l'1 d'una unitat de càlcul en una unitat de mesura, els antics egipcis no solament havien donat pas a tot el món de la confecció a mida i de l'emmoquetat. Havien convertit l'1 en la mesura de totes les coses. L'1 marcava la pauta. Però el seu destí encara era més especial. Estava a punt de convertir-se en l'essència de l'univers. Tot va començar fa uns 2.500 anys a la Grècia antiga, o la Grècia moderna, que era aleshores, amb un paio anomenat Pitàgores. Pitàgores? No va inventar una teoria o alguna cosa així? El quadrat de la hipotenusa d'un triangle rectangle és igual a la suma dels quadrats dels dos catets. Exacte, el teorema de Pitàgores. Una mica murga, no el vaig arribar a entendre mai. Doncs jo trobo que en Pitàgores era un paio força interessant. Ah, sí? Tenia una escola en què tots els alumnes havien d'abandonar les seves pertinences terrenals, fer-se vegetarians i jurar que no tocarien mai les mongetes. I per què? Pitàgores creia que quan et fas un pet se t'escapa una part de l'ànima. És increïble el que us ensenyen a l'escola avui dia. És veritat que Pitàgores era una mica, doncs, estranyot, és l'única paraula que se m'acut. Va estudiar a Egipte, al Pròxim Orient, i quan se'n va tornar a casa va obrir la seva escola de matemàtiques vegetariana. Aquí es va consagrar a estudiar les meravelles i els misteris que contenen els números. Pitàgores va ser el primer a concebre la idea dels números parells i senars, i els va donar sexe. L'1 era mascle, el 2 femella, etc. També es va fixar en els números enters, col·leccions d'uns. Es va adonar que certs números enters formaven formes agradables. El 3 forma un triangle, el 4 un quadrat, 1 més 2 més 3 més 4 fan 10, que forma un triangle màgic. Pitàgores també estava convençut que l'1 contribuiria a explicar una de les qüestions filosòfiques fonamentals del moment. Els filòsofs grecs feia temps que intentaven esbrinar quin era l'element de què està fet tot. N'hi va haver un que va dir tot està fet de foc, un altre d'aire, un altre d'aigua. Pitàgores va dir que tot estava fet de números, fins i tot la música. Per comprendre el que Pitàgores volia dir, he vingut a aquest Garden Center del comtat d'Oxfordshire. Ah, moltes gràcies. Ara l'únic que necessito és un matemàtic. Jo sóc matemàtic. Ostres, quina sort! Però per entendre les idees de Pitàgores pel que fa a la música i a les matemàtiques, ens faran falta testos de mides diferents. Perfecte.
Pitàgores volia entendre per què certes combinacions de notes resultaven tan boniques i harmonioses. Doncs bé, si piquem un test, obtenim una nota La, però si es combina amb la nota d'aquest test, La. La combinació és bastant dolenta. Sentim-los tots dos alhora. Oh, i tant, no sona gens bé, no? Però si toco aquest altre test, La. La combinació és molt més bonica. Sentim-los tots dos alhora. Però per què és una combinació tan bonica? Doncs la resposta la tenen les matemàtiques. La relació entre els pesos d'aquests testos és d'1 a 2 exactament. I és aquesta combinació de nombres enters el que fa que en surti un so tan bonic, al contrari que amb el primer test. Aquí la relació és més aviat d'1 a 1,264, no una relació entera, que fa que soni malament. Per tant, Pitàgores el que diu és que les harmonies són combinacions de números enters. Els números són sèries d'uns. Pitàgores va veure que aquestes relacions entre nombres enters són el que fa que les coses sonin tan bé, i estava tan entusiasmat que es va adonar que, de fet, les matemàtiques eren la base de tot, que explicaven l'harmonia musical, el cosmos, i per això va encunyar l'expressió la música de les esferes. Què, toquem? Vaja, no veig per què no. Sí, si la bellesa musical depenia dels números enters, com pensava Pitàgores, això és que tot en depèn. I com que els números enters són sèries d'uns, l'1 ha de ser l'essència de què està fet el món. L'1 no havia estat mai tan admirat. Al final, però, tot el sistema filosòfic de Pitàgores va fer figa i va ser, irònicament, el triangle que el va fer famós, el que posaria en evidència el seu error. Si l'1 era l'essència de tot, havia de ser també l'essència de tots els triangles, fins i tot del triangle rectangle amb dos catets iguals. El problema és que no és així. Pitàgores va provar reiteradament de reduir tots tres costats a un número exacte d'unitats, però no va ser possible. Quan un dels seus deixebles va intentar fer-li veure, els altres el van ofegar. Tot el sistema de pensament de Pitàgores, segons el qual el món estava fet d'unitats, era mentida. El quadrat de la hipotenusa d'un triangle rectangle és igual a la suma dels quadrats dels dos catets. Pobre Pitàgores, desacreditat per la seva forma geomètrica preferida. L'1, però, estava a punt d'embarcar-se en una nova aventura. Abans, per això, s'havia de tornar una mica menys real. Com tothom, abans que ell, Pitàgores no concebia els números si no representaven coses concretes. Un 1 no era un 1 si no es referia a una cadira o a un esglaó o a un presentador de televisió. Però els matemàtics de després de Pitàgores es van alliberar d'aquestes restriccions. Sí, Arquímedes, famós per haver estat el primer streaker del món, però també el matemàtic més gran de l'antiguitat. Eureka! Eureka! A Arquímedes li encantava jugar amb els números i va portar les matemàtiques al reialme de l'inimaginable perquè en aquests jocs deixava fer als números coses impossibles, com ara calcular quants grans de sorra caldrien per omplir l'univers. I per molt ximples que semblin aquests jocs matemàtics, van proporcionar, de vegades, resultats pràctics que encara avui ens fan servei. Per exemple, estava obsessionat amb què passaria si agaféssim una esfera i la convertíssim en un cilindre. Quina seria la diferència entre les seves àrees? Doncs personalment se me'n refum, però per a Arquímedes, quan finalment va trobar la fórmula, va ser el moment més satisfactori de la seva vida. I tot i ser d'entrada una simple bravata matemàtica, acabaria resultant sorprenentment útil, perquè gràcies a Arquímedes, més tard els cartògrafs van poder representar el globus terraqüi en un mapa pla.
L'1 havia deixat de ser l'essència de l'univers, però contribuïa a crear una edat d'or de les matemàtiques teòriques. Una nova força emergia al món, i l'1 acabaria sent dominat per un poble que tenia unes obsessions ben diferents. Arquímedes vivia a Siracusa i quan els romans la van envair el 212 abans de Crist, estava embrancat en un càlcul d'allò més apassionant. De fet, estava tan concentrat en la seva feina que l'únic que se li va acudir dir va ser «Sisplau, no em molesti ara». Potser no va estar gaire encertat. Allò va ser el final de la matemàtica teòrica al món clàssic. Els romans no estaven interessats en abstraccions estrafolàries, com ara com calcular el pes de totes les cabres que han existit. Els interessava el poder. De grat o per força, l'1 havia passat a ser un servidor de Roma. Haver d'abandonar el món vertiginós de les matemàtiques abstractes per dedicar-se a qüestions més pràctiques. Es va convertir a la columna vertebral del món romà, ja que els romans se'n van servir per imposar una rígida estructura numèrica al seu exèrcit. 10 homes formaven una secció, i 10 seccions, 100 homes, formaven una centúria. De 2 centúries se'n deia un manipulus, que vol dir literalment un grapat, que és el que es devia considerar que eren 200 soldats romans. Fins i tot, els càstigs s'aplicaven seguint principis numèrics. Si una legió sofria una derrota humiliant, tota ella era delmada, reduïda d'un 10%. Independentment de la culpa de cadascú, es matava un soldat de cada 10. El gran objectiu del món romà era aconseguir que les coses rotllessin. La matemàtica teòrica en va quedar al marge, i no m'estranya. Els numerals romans no hi ajudaven gens, fixeu-vos-hi. No passen de ser una elaboració de les antigues osques als ossos, amb l'única sofisticació d'uns símbols nous per als números de més mal manejar. La B baixa per al 5, l'X per al 10, la C per al 100, fins al símbol que representa 1.000.000, però no deixa de ser un simple sistema numèric. Prou bo per fer inscripcions a les tombes, però poc adient per a les complicacions de la matemàtica teòrica. Proveu d'escriure 1.000 milions així. Amb els números moderns no trigo més de 8 segons. Ho he provat. Amb números romans trigaria 16 minuts aproximadament. No és estrany que la numeració romana no es fes servir ni tan sols per calcular. Els càlculs s'havien de fer, de fet, amb una taula de comptar, una versió primitiva dels àbacs. Els números en si es feien servir únicament per anotar els resultats. Probablement no és cap casualitat que, a diferència dels grecs, dels romans no en sortís cap matemàtic eminent. A mesura que s'escampava el poder de Roma, també es propagava el seu sistema numèric. Durant els 6 segles següents, tota Europa, des de la península Ibèrica fins a Turquia, va estar sota domini romà, i la numeració romana va sobreviure fins i tot a l'esfondrament de l'imperi. Ara bé, per molt indestructible que semblés el sistema romà, no ho era. La seva dissort va venir d'Orient, de l'Índia, concretament, cap a l'any 500 de la nostra era, any amunt, any avall. L'1 tenia un cosí indi que feia temps que vivia en un ambient enrarit.
Els indis semblaven haver estat menys preocupats per l'organització militar que per renunciar al món i trobar la il·luminació. Però el nirvana no és el tombar la cantonada. Assolir-lo és un procés molt però molt llarg que demana molt però molt de temps. I per expressar aquest fet, els indis van concebre uns números fabulosament grans. Un ratjo, per exemple. Un ratjo és la distància que recorre un déu en 6 mesos viatjant 1 milió de quilòmetres a cada parpelleig. I un pàlia? Doncs un pàlia és el lapse de temps que trigaria jo a construir un cub de llana de 10 quilòmetres d'alt si hi diposités una fibra cada 100 anys. Aquí en teniu un que he fet abans. Aquesta mena de números podien haver fet sentir l'1 petit si no hagués comptat amb l'ajuda dels seus amics. A diferència dels romans, els indis van idear un sistema capaç de representar quantitats ingents. Van desenvolupar un símbol diferent per a cada número, de l'1 al 9. 1, 2, 3... Però si els fas de pressa, obtens els números aràbics. Té raó. Els números que utilitzem actualment s'anomenen aràbics, però de fet van veure la llum aquí, a l'Índia, cap als 500 abans de Crist. Després, ara fa uns 1.500 anys, una mica més, si el que mireu és una reposició, a algú se li va acudir una idea fabulosa, increïble, extraordinària. La revolució numèrica més gran des que els sumeris van inventar les matemàtiques, una creació que canviaria el món. Van inventar un número completament nou, i és aquí dins. A l'interior d'aquest minúscul temple del segle X, a Gwalior, a l'Índia septentrional, hi ha aquest nou número. I després d'un viatge de 6.500 quilòmetres, per fi el podré veure. Ei, Nick, està tancat. Ens esperarem, doncs. I mentre ens esperem, em pregunto com és que aquest número 9 no es va inventar abans. És un número tan senzill i petit que només costa un moment de dir i encara menys d'escriure. Aquí el tenim. Però un cop inventat, va transformar la vida de l'u de tal manera que acabaria canviant tot el món. Doncs bé, veto aquí, el primer exemple conegut de l'invent més important de l'Índia, un número 9, el sant grial dels números, el 0. Per primera vegada a la història de la humanitat, algú havia convertit no res en un número. La inscripció diu que es va plantar un jardí per produir flors per al temple, i per tal d'estar-ne ben proveïts, el jardí havia de fer 187 per 270 astes, 8 hectàrees. Doncs bé, mentre els romans feien servir els números per anotar les seves conquestes i per comptar cadàvers, aquesta gent els feia servir per assegurar-se un proveïment suficient per a les seves ornamentacions florals. Algú pot pensar, voleu dir que n'hi ha per tant? A veure, què té de meravellós inventar un símbol que no significa res? Vull dir que si algú em pregunta quantes coses tinc a la mà, puc dir-li senzillament, no hi tinc res a la mà. No necessito un 0 per això. Un 0 tot sol no representa res, òbviament, però quan es combina el 0 amb l'1, comença a sorgir la màgia. I quan s'hi va afegir la resta de la colla, el resultat va ser espectacular. Amb només 10 dígits, els indis podien construir números infinitament grans i infinitament petits, també.
Els romans això no ho podien fer. L'U havia trobat el company perfecte. La seva associació amb el zero canviaria el món. Juntament amb la resta de l'equip van donar a la ciència índia un impuls enorme. Els astrònoms indis, per exemple, avantatjaven de segles els seus col·legues cristians. Els científics indis van suggerir que la Terra gira al voltant del seu eix i que orbita al voltant del Sol, cosa que a Europa Copèrnic no descobriria fins 1000 anys després. Científics indis van calcular també el diàmetre de la Terra i van errar de menys d'un 1%. Tot això va ser possible gràcies a l'1, al 0 i a la resta d'aquella colla de números ensinistrats. Causaven sensació i la seva fama va començar a escampar-se pel planeta. Es veia venir que tard o d'hora esclataria un conflicte amb els números romans. De moment, però, l'1, el 0 i els seus amics anaven avançant a través dels deserts d'Aràbia per plantar cara a una de les societats més avançades de l'època, a l'Iraq actual. Bagdad 762, abans de Crist. Redueixi la velocitat, no el seu camell. Quan l'islam tenia poc més de 100 anys, a Bagdad manava el gran califa Al-Mansur. El califa volia que el seu poble visqués d'acord amb l'Alcorà i va anomenar tribunals i jutges per fer complir la llei del profeta. Ara bé, la llei del profeta és plena d'instruccions que requereixen càlculs matemàtics complexos si es volen aplicar amb precisió. Per exemple, i a diferència del cristianisme, l'Alcorà insisteix que les dones rebin una part de les herències. El llibre diu hi ha una part per als homes i una part per a les dones, i cada part depèn del nombre de parents del difunt i de la relació que hi tinguessin. Per calcular tot això calia fer divisions i regles de 3. Aquesta gent, però, comptava amb els dits. No és que no dominessin la complexitat de l'aritmètica, però el seu sistema numèric els feia més nosa que servei. Fins que un dia va arribar un ambaixador de l'Índia. Havia d'oferir al gran califa alguna mena de regal. El califa, però, era un home immensament ric. Feia de mal trobar el regal adequat. Vull dir que una samarreta amb I love India escrit al pit no s'esqueia. L'ambaixador, tanmateix, hi havia rumiat molt i va decidir fer al califa l'obsequi més gran imaginable, els números. De fet, no se sap del cert com es van introduir els numerals indis al món islàmic. La història de l'ambaixador, però, és la que m'agrada més. El que sí que sabem és que els savis musulmans van quedar embadalits per l'1, el 0 i la resta de la colla. I el més famós d'aquests erudits era un tal Al-Khwarizmi. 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 Al-Khwarizmi? Al-Khwarizmi. Això mateix. Al-Khwarizmi i els seus col·legues van ensenyar a aquells números ensinistrats una colla de trucs nous. Equacions quadràtiques, àlgebra, logaritmes inversos elevats al cub. D'acord, això últim m'ho he inventat. Però aquestes noves fites numèriques van donar al Pròxim Orient un gran impuls a la ciència, a la matemàtica i a l'astronomia, i la colla procedent de l'Índia va arrasar a tot el món islàmic.
A l'altra banda de la Mediterrània, però, l'Europa cristiana continuava sotmesa per l'exèrcit dels números romans. I romans com eren, no estaven disposats a deixar-se passar la mà per la cara, així com així, per aquells intrèpids nouvinguts. Un enfrontament entre tots dos sistemes era inevitable i quan es produís havia de decidir el destí d'Occident. El començament de la fi dels números romans es va desencadenar a les costes del nord d'Àfrica. Els comerciants musulmans havien adoptat ràpidament l'1, el 0 i companyia a les seves transaccions comercials. A finals del segle XII, els numerals indis eren d'ús corrent. I a l'atrafegat port de Béjaia, el jove fill d'un diplomàtic italià establert a Algèria va presenciar per primera vegada el seu art fora de sèrie. Quan vaig entrar en contacte amb l'art dels nous símbols indis, el coneixement d'aquest art de seguida em va agradar més que qualsevol altra cosa. I vaig acabar entenent-lo. Aquell jove es deia Fibonacci i va quedar tan impressionat pels números indis que quan va créixer va decidir emportar-se'ls a Itàlia. El 1202, Fibonacci va escriure un llibre sobre el càlcul titulat el llibre del càlcul. L'italià actualment està considerat un dels matemàtics més importants de tots els temps i el seu llibre va ser un gran aparador per als números indis. Fibonacci, però, no era solament un teòric enfilat a la seva torre d'ivori. Una part del seu llibre de càlcul anava específicament adreçada als comerciants. Entre altres coses, els feia veure la utilitat dels números indis, posem, per calcular els beneficis. No sembla gaire captivador, podeu pensar, però aleshores el capitalisme començava a aflorar amb força a Europa. El llibre de Fibonacci va ser un èxit rotund. Malauradament, a la gent del carrer ja li estava bé l'antiga numeració. Ben mirat, i havien conviscut durant gairebé 1000 anys. Els antics numerals romans no van facilitar gens les coses als indis nouvinguts. I no era una simple qüestió de tradició. Els usuaris de banca corrents tenien bones raons per preferir el sistema antic. A l'edat mitjana, moltes ciutats italianes, per exemple, tenien moneda pròpia. De manera que cada vegada que canvio de ciutat o de plató amb extras i vestuari, com ara mateix, haig d'anar al banc de canvis, o banca, com en diuen aquí. Una banca era una taula de comptes, bàsicament un àbac amb fitxes en comptes de boletes. Els homes que s'hi dedicaven, els banquers, havien de fer jurament que no enganyarien els seus clients. Imagineu-vos-ho, si els magistrats descobreixen que m'ha enganyat, vindran i li trencaran el banc. La seva banca estarà rupta, que vol dir trencada, i el declararan en bancarrupta, que és d'on ve la paraula bancarrota. Hola, a veure, quan me'n dona per això? Ara ho està comptant. Em tranquil·litza veure que fa servir números que em resulten familiars, els números romans, esclar, i fa servir l'àbac. Com a mínim, veig el que fa. Ah, això em dona? Molt bé, doncs, moltes gràcies. Està bé fer negocis amb vostè, però i si anés el banquer d'aquí al costat, un noi molt espavilat que fa servir els nous números indis? Hola, què em dona per això? Ho veieu? Vet aquí el problema. Com a usuari de banca medieval, no tinc ni idea del que està escrivint. Vull dir que no m'estranya que la gent se'n malfiés. Si el meu banc em portés els comptes en xinès, jo també me'n malfiaria. Ah, gràcies, però no tinc ni idea de com s'ho ha fet. Gràcies igualment per això. Aquesta malfiança va arribar al límit. El 1299, la ciutat de Florència va prohibir als mercaders utilitzar els nous números en els seus comptes. Havien de fer servir els números romans.
El número que més desconfiança despertava tanmateix era el company de l'1, el 0. Un escriptor el va titllar de signe que genera confusió i dificultats. Del 0 se'n deia quifre i engendrava un recel tal que la paraula va acabar designant l'escriptura secreta o xifra. Però l'antic sistema tenia els dies comptats. Suposo que la culpa la té l'avarícia humana de sempre. Els tradicionalistes que s'aferraven a l'àbac i els números romans no havien hagut de calcular mai interessos perquè l'Església Catòlica deia que cobrar interessos era un pecat. Se'n deia usura. Les esglésies protestants sorgides de la Reforma, però, eren més obertes als negocis i les antigues objeccions cristianes al capitalisme semblaven haver-se, en fi, esfumat. Doncs bé, en aquest nou escenari del préstec amb interessos, què resultaria més útil, els números indis o l'àbac? Comprovem-ho. A la meva dreta, un especialista en matemàtiques. A la meva esquerra, un especialista en l'ús de l'àbac. Bé, suposem que presto a algú 10 lliures al 0,5% d'interès mensual. Quan em deurà al cap d'un any? D'acord? Preparats? Llestos? Va! La Kimi ha treballat amb l'àbac des dels 15 anys i fa servir un modern àbac Soroban. Però, tal com es feia al segle XVI, arrodoneix les quantitats al penic en cada càlcul. Esperem que li surti rodó i s'aixequi amb el triomf. En Marcus fa servir paper i ploma i treballa amb ni més ni menys que 12 decimals. Viu al nord de Londres amb la seva encantadora esposa, Shagni, i 3 fills magnífics. No és gaire gran, però és llest. La Kimi té una solució. Kimi. Sí. Quina és la teva resposta? 10 lliures amb 60. 10 lliures amb 60. Així l'interès compost al cap d'un any seria 10 lliures amb 60. I l'àbac sembla haver-hi arribat abans que les matemàtiques. Vejam, no voldria esgarrar la festa a ningú, però crec que aquesta resposta és incorrecta. El meu resultat és 10 lliures amb 61,677664035 penics exactament. He reflectit, de fet, la subtilesa de l'interès compost, que ve a ser omplir la pica cada mes de mica en mica. Per això m'ha sortit aquest penic com a 67 de més. Per al comerciant medieval representava la diferència entre guanyar-se la vida o no. Potser per això el canvista de l'àbac fa aquesta cara de pena. A mesura que el capitalisme guanyava posicions, calcular interessos simples i compostos va ser una necessitat per a qualsevol home de negocis que es valorés. I per fer-ho, fins i tot amb un àbac, l'antic sistema romà no podia competir senzillament amb els números indis. Segles després que Fibonacci els introduís a Europa, els números indis van foragitar finalment aquella llauna de números romans. Eren ràpids i versàtils, i amb l'1 i el 0 al capdavant formaven un equip perfecte. A l'hora de la veritat va ser bufar i fer ampolles. Els vells números romans estaven finalment en bancarrota. L'1 i el 0, però, tenien plans més ambiciosos per al futur, sense comptar amb els altres a més a més. Mentrestant, la colla de números indis es va implantar a Occident. Amb ells, als navegants europeus els resultava més fàcil calcular les coordenades i es van atrevir a abandonar la línia de la costa i travessar l'oceà. Així és com van ensopegar amb Amèrica, i els nous números es van convertir en moneda corrent de la nova banca. Com tots sabem. Amb tot, continuava havent-hi el problema de sempre, l'error humà. Colom es pensava que faria cap al Japó, quan de fet va arribar a les Índies Occidentals, un bon tros més cap aquí. Va cometre un error, típicament humà, una cosa que algú estava decidit a aturar. Tot va passar cap al 1600. No sé per què m'hi amoïno.
Gottfried Wilhelm Leibniz va ser un dels matemàtics més importants de tots els temps. Es va proposar alliberar la humanitat de l'error humà. En el seu intent, Leibniz va inventar una cosa que encara avui ens afecta en la nostra vida quotidiana. És més, és un invent que donaria al nostre amic Lou la possibilitat de dominar el món. Leibniz estava convençut que podia erradicar l'error inventant una màquina de calcular i, de fet, en va construir una utilitzant tots els números del 0 al 9. Però després se li va acudir una idea millor, inspirada en la seva filosofia. És cert que així com els forats buits i els deserts pertanyen al 0, així mateix, l'esperit de Déu i la seva llum pertanyen al Totpoderós 1. En altres paraules, parafrasejant Leibniz molt lliurement, l'univers és una mica com un formatge suís, com alguns de nosaltres sospitàvem des de fa anys. Els forats són tan importants com el formatge en si. De manera que per construir el món calen totes dues coses, l'entranyable 1 i també munts de no res, que és on entra el 0. Leibniz estava convençut que l'1 i el 0 eren els únics números realment necessaris. Amb aquests dos números assegurava que podia realitzar qualsevol somni matemàtic i, encara més, eliminar l'error humà. De manera que es va desfer dels altres i va desenvolupar un sistema fent servir només uns i zeros, el que es coneix com el sistema binari. A veure, un moment, com es poden expressar tots els números només amb uns i zeros? Crec que hauria de parlar amb algú que domini el tema. Marcus, necessito entendre el sistema binari. El sistema binari. Molt bé, t'escriuré un número binari. Ja està. Aquí tens el número 9 en sistema binari. O sigui que es tracta d'escriure amb uns i zeros qualsevol número. Només amb zeros i uns. Aquest és el 9 en sistema binari. Doncs a mi em sembla un 1001. Això és perquè estàs obsedit amb els teus 10 dits i t'agrada comptar les coses de 10 en 10. El primer lloc representa les unitats, el segon les desenes, el següent les centenes i l'altre els milers. Però en sistema binari les coses van d'una altra manera. En sistema binari, allò que representa cada posició és quants uns, quants dosos, quants quatres i quants vuits hi ha. Mira, aquí tinc un 9. Només podem representar aquests números fent servir zeros i uns. Sí. Per tant, l'únic que podem fer és posar un 9 a la uera o no posar-li. Un 9 a la uera és un 1. Un 9 representa l'1. Ara t'ensenyaré com s'expressa el 9 en sistema binari. Un grup de 8, de manera que poso 9 a la quarta uera. Sí, això és un grup de 8, a la quarta posició. I 9 és 8 més 1. Per tant, haig de posar un 1 a la posició dels uns. De manera que en sistema binari, el número 9 és un grup de 8. Cap 4, cap 2 i un 1. Sorprenent, però i els altres números? Bé, després de 3 hores de classes particulars, vaig començar a comprendre que, ben mirat, era possible representar qualsevol quantitat fent servir només uns i no uns. I encara més, em vaig convèncer que no calia fer-ho amb ous. És un sistema molt mecànic. És molt mecànic afegir uns i zeros. Per això és perfecte per una màquina. I a la màquina no li importa gaire la grandària del número. Pot fer anar números molt llargs, cosa que a nosaltres no ens surt gaire bé. El que li interessa és un sistema per calcular realment eficaç. Per això a les màquines els encanta el sistema binari. I Leibniz va dissenyar una màquina binària així, en comptes d'ous i ueres, però la seva màquina utilitzava boles de metall que queien en uns forats. A partir d'ara, els errors van ser una cosa del passat. Semblava, doncs, que l'era digital estava a punt de ser una realitat. Malauradament, no arribaria a construir-la mai.
L'1 i el 0 s'havien d'esperar 265 anys més abans d'aparèixer en escena. Sud d'Anglaterra, 1944. Us presento el Colossus, el primer ordinador del món basat en el sistema binari. El somni de Leibniz fet realitat. Però en comptes de fer caure boles de metall en forats, el Colossus és electrònic. Aquí, l'1 i el 0, alguna cosa i no res, van trobar finalment el seu element natural en forma de corrents elèctrics, engegat i apagat. El Colossus es va crear durant la Segona Guerra Mundial i es va instal·lar aquí, al centre de desxifratge britànic de Bletchley Park. Té 1.200 vàlvules, quilòmetres de cable i centenars de components mecànics. Però, com en tots els ordinadors actuals, el cor d'aquesta màquina són l'1 i el 0. En la seva forma binària electrònica, l'1 i el 0 eren capaços de fer milions de càlculs ràpids, prou per desxifrar els codis secrets de l'enemic abans que els alemanys tinguessin temps de fer punta al llapis. Gràcies al Colossus, els aliats sabien el que deien els missatges alemanys abans que Hitler, fins i tot, i és possible que aquest invent extraordinari contribuís a escurçar la guerra fins a 2 anys. La tecnologia que va començar aquí a Bletchley ha canviat el nostre món per sempre. Recordeu els diferents motius per utilitzar i entendre els números? Fer càlculs astrològics? Mesurar coses? Aclarir-se amb la divisió de la propietat? Els ordinadors ho poden fer. Calcular percentatges, conversions de divises i interessos compostos? Tots aquells càlculs que van preocupar i de vegades van deixar perplexos els grans cervells de l'antiguitat. Deixem que se n'encarreguin els ordinadors i nosaltres podem viure feliços i ignorants sense saber tan sols si la resposta és correcta o no. I això ha de ser bo, oi? Terry? Terry? On vas, Terry? No te'n deus voler anar, oi, Terry? Terry! Terry! A l'era de la informàtica, tot el món funciona amb uns i no uns, des dels comptes bancaris i els historials mèdics fins als codis de barres, cada vegada que compro una llauna de menjar per al gat, i la resta dels números els podem llançar a la paperera de la història. Només necessitem l'1 i el 0. El vell duet d'artistes ha arribat a dalt de tot. Confiem per això que serem capaços de controlar-los. Bé, crec que ho he fet força bé, oi? Crec que has estat meravellós. Jo m'estimo molt més treballar amb els Monty Python.